7 de març del 2011, 100, 21:50. Reunits els membres del jurat qualificador dels 19 resultats de les falles de 2011. Designat per la Junta Central Fallera i format per Míriam Urbano López, Carmen Guillem Pascual, Isabel Iris García, decideixen atorgar el premi al millor 19 resultat infantil de Tavernes de la Valldigna al ninot número 6 de la falla portària. En Tavernes de la Valldigna, a 7 de març de 2011, a les 21. Reunits els membres del jurat qualificador, dels 19 indultats de les falles de 2011, designat per la Junta Central Fallera, Míriam Urbano Gómez, Carmen Guillem Pascual, Isabel Enguís García, decideixen atorgar el premi al millor ninot de Tavernes de la Valldigna al ninot número 3, Falla Cambra. Moltes gràcies a tots per assistir a aquest acte. Enhorabona als guanyadors dels 19 indultats i als guanyadors dels premis dels llibrets. Esperem que l'any que ve siga igual o millor. Fins la pròxima.